Ja comença la jornada i en primer lloc donarem la paraula al senyor Joan Alginet, tercer tinent d'alcalde i regidor de Cultura de l'Ajuntament de Deltebre. I seguidament intervindrà el senyor Ferran Blader, director dels Serveis Territorials de Cultura. Bon dia a tothom, a totes i a tots. Alcalde, director dels Serveis Territorials de Cultura, paer en cap de Cervera. No estem acostumats a tots diguem alcalde, això de paer mos costa una mica dir-ho. Paer en cap, regidores i regidors, representants d'entitats, d'associacions, veïnes i veïns, ciutadans i ciutadanes de les Terres de l'Ebre, benvinguts de tots els indrets de la nostra geografia, benvinguts i benvingudes a Deltebre. Per a nosaltres és un plaer un any més poder-vos obrir les portes de casa nostra en esta jornada que va néixer l'any passat com a prova del que consideràvem que havia de ser una jornada com la nostra i que avui tornem a fer esta segona edició d'Exportem Cultura per les mateixes raons que ho vam fer l'any passat, amb més il·lusió i amb més fins i tot confiança, si em permeteu, després de l'experiència viscuda l'any passat. L'objectiu d'Exportem Cultura l'any passat ja va ser, i enguany evidentment se repeteix, té una única finalitat: posar el debat de la cultura a l'eix de la societat. Que Deltebre sigui per unes hores un espai, com ha dit Helena, de debat, de cruïlla, de reflexió, per a que entre tots i totes el món de la cultura del nostre territori pugui plantejar reptes de futur, camins, objectius i cap on volem anar com a col·lectivitat i com a territori. Per això és una jornada com la de l'any passat, carregada d'experiències, de testimonis, fins i tot vinguts de fora del nostre territori, alguns d'aquí, i de Deltebre també en particular, que tenen com a objectiu això, que entre tots poguéssim aprendre de tots i que tots poguéssim intercanviar idees, propostes, suggeriments, tots encarats en el futur. I en un moment que s'ha dit, jo crec que el documental és un clar reflex de la realitat que estem vivint. La cultura és, per avui, un àmbit. Esta setmana hi havia una roda de premsa en què Espanya era el país de la Unió Europea que havia retallat més en cultura. Això no és una bona notícia, però tot i els entrebancs que hi ha, tot i les dificultats que hi són, i això és innegable que és una realitat, no ens hem de deixar contagiar ni pel desànim, ni per la desil·lusió, ni per la falta de recursos. Crec que el món de la cultura ha donat suficientment exemples al llarg de la seva història que no ha de caure a la tentació de donar-se per vençut. I per tant, aquest és el nostre objectiu. Nosaltres a Deltebre, en les limitacions que tenim, tot el que tenim, hem aconseguit una cosa: posar la cultura a l'epicentre, al debat, a l'activitat, en actes, en activitats, que no parem. I els recursos són els que són, tenim els que tenim, però no és l'excusa això. I com no és l'excusa, nosaltres continuem tenint el mateix ritme d'activitats i de propostes culturals que teníem fa 10 anys, fins i tot més. Per tant, per això us dic que l'excusa no pot acabar sent els diners. Sí que voldria, evidentment, agrair a totes les persones que han fet possible aquesta jornada. Aquesta jornada ha comportat molta feina. Voldria començar per Glòria i Helena, que m'han acompanyat en esta aventura, a Albert Vidal, a David Capel, a les professionals de l'Hotel Rull, que ens han obert les portes de casa seva, a Judit i Lara, que els tenim fora, al centre d'estudis que està gravant aquesta jornada, a 3Q Electrònic i a totes les persones que ho heu fet possible, sobretot també als fotògrafs Armand i Amado. Crec que avui els protagonistes sou vosaltres. Esta no és una jornada ni un cicle de conferències on uns venen a parlar, els altres venen a escoltar. Al contrari, uns venen a explicar-nos les seves experiències i els altres veniu a parlar, a discutir, a fer suggeriments i en esperit crític, que crec que és com ho hem de fer, aportar, criticar, innovar i impulsar un canvi que crec que l'hem de fer entre tots, sense resignar-nos, sense baixar els braços, perquè tot ho tenim per fer. Som un poble i un territori en moltes oportunitats i jo crec que les Terres de l'Ebre poden ser l'escenari d'aquest canvi que tots volem, que és el canvi de la cultura, que és el canvi del saber i que és el canvi, evidentment, del futur. Per tant, que tinguéssiu una molt bona jornada, gràcies per haver vingut, espero que participéssiu, espero que féssiu aportar suggeriments, propostes i idees perquè el canvi de la cultura, en aquest canvi que estem tots cridats, Deltebre jugarà un paper determinant i les Terres de l'Ebre, evidentment, també. Que acabéssiu de passar un bon dia i moltes gràcies.